Jo soc pedagoga. La xerrada va ser conduïda per la pedagoga Susana Fernández i per Anna Pons, nutricionista. Van parlar de que l'alimentació i els bons hàbits a la taula formen part de l'educació infantil. Van explicar que una part de la seva feina es centra en els menjadors de les escoles, però que és interessant que els infants, en la mesura que es pugui, mengin sempre a casa i amb els membres de la família per fer-los veure del menjar un moment de festa i familiar. La nutricionista va explicar concretament la coneguda piràmide dels aliments que tots coneixem, o la nova piràmide on podem trobar fins i tot com cuinar el menjar per fer-lo més saludable. Al final, les dues noies que conduïen la xerrada van respondre a les preguntes del públic, adaptant-se a cada situació familiar de les que es plantejaven. Què dius? Però mica a mica vas veient coses que fan canviar els teus hàbits per veure que millora, no? M'està preguntant, m'explica'm coses de quan eres petita o quan la mama, meva mama era petita. Per què? Què busquen amb aquesta pregunta? La xerrada s'incluïa dins l'exposició alimentària del museu Una pel pare, una per la mare, i que anirà acompanyada també d'un taller familiar.